Hola, bon dia. Doncs aquí us vull presentar i disculpeu que aquí hi ha el meu llit. M'acabo de llevar i voldria compartir amb vosaltres els estiraments que faig abans de fer això que estic fent, que és llevar-me. Primer, quan encara estic estirada al llit, en una posició així, el que faig és alçar la cama dreta i me la intento subjectar amb el peu en forma de flex i mantinc aquí uns segons. Després, per intentar desbloquejar el que és la cadera, empenyo el que és la cadera cap a l'altre cantó, cap al cantó esquerre, intentant que les espatlles no s'aixequin del coixí fins on arribem, i aquí faig una lleugera pressió a darrere la part baixa de l'esquena i m'estic una estona. Moltes vegades això provoca un crec de desbloqueig que és molt bo. Després em reincorporo, baixo la cama i alço l'esquerra i faig exactament el mateix. El genoll esquerre topa amb la costella esquerra, just a sota del pit, i el peu també en flex, i ens n'anem cap a l'altre cantó. Fem el mateix procediment, pot ser que sentim un clec i això és bo, i intentant que l'espatlla gairebé no es bellugui, si s'aixeca una mica no passa res, intentem forçar la cadera, forçar és una mala paraula, però intentem ajudar-nos amb la mà esquerra a darrere, sobre del cul, i fem doncs que aquest moviment de torsió del tors. Tornem a posar-nos en la posició normal i ens incorporem, sempre pel cantó dret, i ens asseiem sobre els nostres genolls. És a dir, hem d'estar asseguts, els dos talons ens han de tocar just a sota del cul. I ara hem de portar la mà dreta el més cap a la dreta possible, intentant separar les espatlles del braç i portar el braç enrere, intentant que el colze estigui just al mig de la coroneta. Ens estem uns segons, després desfem i fem el mateix amb el braç esquerre, intentant novament que hi hagi aquesta separació. Molt bé. Novament el colze al mig de la coroneta i quan portem uns segons ja podem desfer. Ara recollirem els palmells de la mà enrere i intentarem que les espatlles per darrere es toquin entre si i mantindrem també uns segons. Quan acabem això, podem fer un lleuger massatge a les espatlles i ens podem tocar el que són aquestes petites contractures que sempre tenim a les espatlles, tant d'una banda com de l'altra. És important fer aquests exercicis perquè el cos ha estat moltes hores immòbil i d'alguna manera l'ajudem a recuperar la mobilitat, que sí que és cert que durant el dia també ens podem fer un lleuger massatge, el que són les cervicals. Sí que és cert que durant el dia el anem movent, però potser tampoc no estem movent totes les parts del cos que fem quan fem aquests estiraments. Quan tenim fet això, ens asseiem amb les cames rectes endavant, però ens agafem amb les mans el que és el nostre cul i intentem tirar-lo enrere, com si volguéssim que el còccix és el que toqués el matalàs. I un cop així posem de nou els peus en flex i intentar baixar amb l'esquena recta fent la pinça, però que aquesta esquena no es corri, és a dir, si per arribar hem de fer això no seria el correcte. Per tant, on ens quedem, on puguem, si no ens toquem els peus és igual,
i el que és important és que l'esquena la mantinguem recta. Mica en mica observarem, mantenim uns segons, tot i que pot ser una mica desagradable, i veurem que mica en mica podrem anar baixant. I si no ho fem tot avui, que no serà així, cada dia que passi veurem que la nostra esquena, les nostres cames, cada dia es van flexibilitzant. Aquest exercici de la pinça, mantenint l'esquena recta, és molt important i hem de no forçar-nos, perquè, com hem dit abans, no és la paraula, però intentar mantenir-lo uns instants cada dia una mica. Un cop hem fet això, ja és hora de posar-nos a prop d'aquí, del llit, i el que farem és un lleuger massatge a la planta dels peus. Alçarem primer el peu dret. El que hem de procurar és, si pot ser, que la planta del peu, el taló, ens toqui amb la cadera esquerra. Intentem baixar-ho. Si no arribem, no passa res i ens limitem simplement a fer un massatge, el que és primer començant pel taló amb els dos polzes i intentar massatjar després la part central del dit. Seria anar fent així, de darrere, des del taló fins a la punta dels dits, perquè ens oblidem moltes vegades dels peus i els peus són els que ens sostenen durant tot el dia. Aquí també anirem dit per dit, començarem pel petit i anirem fent des de baix fins a dalt aquest petit massatge. Un cop el tinguem, agafarem tots els dits i els tirarem enrere. No sé si em veieu en el vídeo, seria així. I un cop ho tinguem, farem el mateix endavant. La idea seria aquesta. Un cop hem fet aquest peu, passem el peu esquerre i fem el mateix. Intentem que el taló toqui a la cadera dreta. I si no pot ser, ens quedem en una posició que ens puguem fer el massatge al peu i això serà suficient. I novament comencem amb el taló, des de la part de baix del peu, fent aquest massatge tirant cap amunt. Ja sabem que els peus hi podem trobar les parts reflexes de tot el nostre cos. I quan arribem a dalt, també, comencem pel dit petit i fem aquest petit lliscament de baix cap a dalt. Dit rere dit, donant-li una mica l'atenció que mai té el pobre peu. Suporten tot el pes del nostre cos i la veritat és que sempre ens n'oblidem. I aquí, quan tenim això, fem el mateix que abans, és a dir, primer agafem tots els dits enrere i els tirem enrere, estem una estona i després fem el mateix i els tirem endavant. I una vegada fet això, ja estem a punt per anar-nos a rentar les mans amb sabó, ben rentades, això primer de tot. I després, molt convenient també, ventilar l'habitació on hem dormit. Està molt bé que fem el llit, però abans hauríem de, encara que sigui hivern, faci molt de fred, podem tancar la porta de la nostra habitació, obrir per 20 minutets, mitja horeta, aquesta habitació, que es ventili. Si no ho podem fer ara perquè ens n'hem d'anar a treballar, deixem el llit per fer, que també es ventili, encara que no pot ser amb la porta o amb la finestra oberta, i ho fem a la tarda. Però sí que és cert que si fem la dutxa al matí, que sempre és molt convenient perquè de nit sempre se sua i encara que potser et dutxis la nit anterior, com hi ha molta gent que té costum, tornes a suar durant la nit. En aquell moment d'aquesta dutxa, si pots tenir l'habitació oberta i que tot es ventili, és l'ideal abans de fer el llit i començar el teu dia. I el que també recomano, abans de res, abans de l'esmorzar, és amb l'estómac buit, una bona hidratació, un got d'aigua, deixar que aquest ens hidrati i després ja podem prendre el suc de taronja i si cal, amb una mica de separació, doncs algun cafè amb llet, si hi ha gent que pren cafè, o l'esmorzar que ja tingueu hàbit de fer en el dia a dia. Moltes gràcies per tot i ens veiem en una propera sessió. A reveure!